Pam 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 de pam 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 una mica pam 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 Ronaldinho? El pam Vale. El Sandro va anar no sé què, el va anar a buscar a l'aeroport, tal, però... Qui era el pressi? El Menda. I no vaig dimitir. El Loro. El Bernabéu s'hi ha d'anar sense por. I qui tingui por, que se baje del barco. Com va dir l'Albes, eh? Quin crac l'Albes, també, eh? Venga, que no os oigo, que no os oigo. Gran culer, l'Albes. Que, per cert, qui el va fitxar? Almenda. <laughs> I am a crack. I know. Endavant amb el vídeo. A la història del Barça hi ha molts bigotis famosos. El de Joan Gampar, el de l'home del dit a l'ull de Mourinho i el d'aquesta cosina d'Hugo Sotil. Però sobretot, el bigoti més famós és el d'aquest senyor que va aplaudir al Barça al Bernabéu la nit del 0 a 3. Ara, a pocs dies del Clàssic, aquesta imatge sembla increïble. Però com vam arribar fins aquí? De la misma Ronaldinho! Amb un regal li trenca la cintura a Sergio Ramos! Se'n va de l'últim defensa! Desaclamada Casillas i gol! Gol! <t> gol, <'n> gol, gol, gol! Hombre, <'hi> pero es que me dejáis solo. Xt, Quillo, ¿tú qué haces jugando la liga? ¿Dónde está Diego López? ¡Déjale! Eh! ¡Gutiérrez! Xxxt! ¿Qué hace aquí? ¿Qué pasa? ¿Que ha vuelto a por nosotros? ¿Y por qué tiene el pelo largo? Esto no me cuesta. Ah, <laughs> con el pelo largo, Quillo! <laughs> esto es un flashback paleto. ¿Pero qué quiere decir? ¿Que todo esto no es real? ¿Y qué ha pasado? Pues que éramos malísimos, tío. Nos entrenaba Wanderley en Luxemburgo, oh, Michel okay. Salgado en el lateral y Ronaldo ya era el gordo Ronaldo. ¡Perdonad! ¡Sí! marcó otro gol. Sí, hombre, sí, pasa, hombre, pasa. <risa> sí, <risa> <me> <risa> tico, Això va produir una imatge més insòlita que un gol de Mascherano, veure el Bernabéu aplaudint el Barça. Però què estem fent? Se nos va a ver todo el mundo. Però què dices, hombre? Seria mucha casualidad que entre 70.000 persones la càmera nos s'enfocara a en nosotros. I així van quedar demostrades dues coses. A, que si portes bigoti és més fàcil que es fixin en tu. I B, que si ja va passar un cop, per què no pot tornar a passar la setmana que ve? Porque ya ha pasado el 2-6 de Guardiola. Doncs un altre cop. ¡Sí! Y el 1-3 con gol de viral. Ve, al castecla escapó turna pasa, ¿no? Oye, que si volvéis a ganar, yo no os aplaudo. Que para que no me reconozcan he tenido que ir a vivir a chueca. El del bigote. ¿Quién va a fichar aquel tío? ¿Y al mar ajustado, seu fin. Que gran deprimit de per vida! Qui el va fitxar? El Menda. I am a crack! <laughs> Ai, que és dura la vida. <laughs>